Ei, bon dia. És un altre dels meus caminats per Lleida. Quan un col·lectiu es fica en marxa dins dels barris de Lleida, la veritat és que dona el resultat que dona veient això. Gràcies per tota l'atenció que teniu sobre aquesta esplanada verda, plena d'arbres i plena de vida. Eso es todo, amigos.